anem a veure un exemple de cerca avançada en trobes. Has d'accedir al catàleg trobesuv.es i seleccionar cerca avançada. Col·loca les paraules clau que t'interessen, unides amb els operadors booleans. Si escrius tu a la casella l'operador, recorda que sempre va en majúscula, trabajo o empleo. Pots utilitzar comodins per ampliar la cerca. Filtra els resultats per a reduir-los. És interessant el filtre matèria. Centraràs els resultats en les àrees que t'interessen.